En voleibol, a la primera catalana masculina, nou recital del Club Voleibol Reus, que s'ha desfet sense problemes de l'Olot per un contundent 0-3, amb sets de 19 a 25, 21 a 25 i 26 a 28. El conjunt ganxet continua liderant amb mà de ferro la categoria i cada cop està més a prop d'aconseguir el Campionat de Catalunya de la primera catalana. Els reusencs tenen un marge de 3 punts respecte a l'Encamp, el segon classificat, quan només queden 3 partits per acabar la Lliga. Aquesta setmana el conjunt ganxet s'enfrontarà a la Blume en territori visitant. A la tercera catalana femenina, ensopegada dolorosa del Club Voleibol Reus, que s'ha vist clarament superat pel Torelló per 3-0, amb sets de 25 a 21, 25 a 23 i 25 a 15. Les ganxetes mantenen la segona posició de la classificació, que garanteix l'ascens de categoria, però tenen a 2 punts el Torelló, amb qui tenen l'avaraix particular perdut. Tot plegat quan només queden 3 partits per acabar la Lliga. Aquesta setmana el Reus jugarà contra el Joventut Les Corts, primeres classificades.